En este nou vídeo anem a analitzar el concepte de creació de valor compartit, que és un concepte que sorgeix d'un treball acadèmic realitzat per els autors Michael Porter i Mark Kramer. La creació de valor compartit pot ser una ferramenta útil per a analitzar els resultats que podem obtenir del nostre procés d'emprenedoria sostenible. Al mateix temps també és una forma d'afrontar les responsabilitats socials i la creació de valor tant econòmic com social i ambiental que han de realitzar les empreses en el seu funcionament en el mercat. Per a cometre aquest vídeo anem a considerar tres fases o etapes diferents. En primer lloc anem a definir el concepte de valor compartit. Què és el valor compartit? I sobretot anem a diferenciar-lo d'altre concepte, que és el concepte de responsabilitat social empresarial o corporativa. Una vegada definit el concepte de valor compartit, el que farem serà veure de quina manera es crea valor compartit, és a dir, com les empreses poden crear valor compartit i d'aquesta manera generar un augment de la seva productivitat. I per últim analitzarem un altre concepte que està associat a la creació de valor compartit, que és el concepte d'empreses híbrides, com aquelles empreses que són capaces de crear valor tant econòmic i financer com social i ambiental. I per això s'anomenen empreses híbrides. Bé, com he dit al principi del vídeo, el concepte de valor compartit és un concepte que es defineix per primera vegada en un article publicat en la Harvard Business Review en l'any 2011 per part de Michael Porter i Mark Kramer. En aquest article podeu trobar tots els fonaments i les idees associades al concepte de creació de valor compartit i d'empreses híbrides. És una bibliografia de primera mà que us recomane si voleu aprofundir en aquesta qüestió. Bé, a partir d'ahí el primer que hem de fer és definir el concepte. Què és el valor compartit? Segons Porter i Kramer, el valor compartit serien totes aquelles polítiques i pràctiques operacionals que realitza l'empresa i que tendeixen a millorar o a incrementar la competitivitat de l'empresa i al mateix temps també a millorar la societat. És a dir, parlem de valor compartit quan el que aconseguim a través del funcionament de l'empresa és generar valor no sols per a la pròpia empresa i els seus stakeholders interns, com són els propietaris i els directius, sinó també que estem creant valor per al conjunt de la societat des del punt de vista social i des del punt de vista ambiental. Per tant, l'empresa crea valor de manera simultània, creant aquest valor econòmic i aquest valor social i ambiental. En definitiva, estem parlant del valor compartit com la interacció entre el valor econòmic i el valor que se genera per a la societat per part d'una empresa. Arribats a aquest punt, seria interessant analitzar quines són les principals diferències entre el concepte de creació de valor compartit i el concepte de responsabilitat social empresarial, ja que en l'article de Porter i Kramer sobre la creació de valor compartit s'analitza també el concepte de responsabilitat social i s'arriba a la conclusió que aquest concepte avui en dia és un concepte ja insuficient, és un concepte que ha d'estar superat per les empreses precisament incorporant el concepte de valor compartit. En aquest sentit, podem dir en primer lloc que mentre la responsabilitat social ofereix valor en el sentit de fer el bé, el valor que se genera a través del valor compartit són tant beneficis econòmics com beneficis socials o per a la societat. Una segona diferència és que mentre la responsabilitat social està enfocada a la ciutadania i representa una activitat filantròpica i enfocada en la sostenibilitat social i ambiental, el valor compartit suposa una creació conjunta de valor, tant per a l'empresa com per a la societat.
Una tercera característica és que la responsabilitat social empresarial és una resposta a la pressió externa. O sigui, és la solució que dona l'empresa o la resposta que dona l'empresa davant de la pressió per part de la societat. Mentre que la creació de valor compartit és algo que es fa per convenciment de la pròpia empresa. És a dir, és una part integral de les competències de l'empresa. I per tant l'empresa està convençuda de la necessitat de generar valor compartit. També podem dir que la RC suposa que és aliè a la maximització d'utilitats, no busca la maximització d'utilitats, mentre que la creació de valor compartit és una part integral de la maximització d'utilitats, no sols, però també busca la maximització d'utilitats. Una altra diferència és que la RC és una agenda definida cap a fora, mentre que el valor compartit és una agenda específica, pròpia, concreta de l'empresa. També podem dir, com a diferència significativa, que la responsabilitat social el que genera és un impacte limitat per pressupost, mentre que, segons la creació de valor compartit, estem realineant tot el pressupost de l'empresa enfocat a aquesta creació de valor compartit. Per últim, podem citar com a un exemple de responsabilitat social empresarial el comerç just, mentre que un exemple de creació de valor compartit seria l'aliança amb proveïdors locals. De manera que amb aquesta aliança no sols estem beneficiant als proveïdors d'un determinat territori en els quals estem treballant, contribuint a generar benefici econòmic per a aquests productors amb preus justos i condicions adequades, sinó que al mateix temps s'està beneficiant l'empresa perquè aquests productors locals estan oferint-li uns materials o unes matèries primeres de qualitat adequada per al seu procés d'activitat econòmica. Una vegada definit el concepte de creació de valor compartit i establides les diferències respecte a la responsabilitat social, en segon lloc el que anem a fer és estudiar o analitzar de quina manera es crea valor compartit. En aquest sentit hem de considerar tres elements o tres aspectes. En primer lloc, es crea valor compartit a través del que seria el redisseny de productes i serveis, de manera que l'empresa el que fa és enfocar els seus productes i serveis a tractar de cobrir les necessitats reals de la societat. Diguem que d'alguna manera l'empresa identifica una sèrie de carències o de problemes en la societat i enfoca la seva activitat econòmica, els seus productes i serveis, per tal d'aconseguir resoldre aquests problemes de la societat. I d'aquesta manera l'empresa també es veu beneficiada. Una segona activitat que podem realitzar per a crear valor compartit és redefinir la nostra cadena de valor. La cadena de valor que ve donada per totes les activitats que realitza l'empresa i sobretot per a poder identificar quines són les activitats que li generen més valor a l'empresa, com ja hem analitzat en un vídeo anterior. En aquest cas el que podem fer és millorar la productivitat de la nostra empresa a través d'aquesta redefinició de la cadena de valor, com es pot observar en esta diapositiva que podeu veure. Podeu veure com l'empresa pot incrementar la seva productivitat a través de la incorporació de diferents tipus d'elements que estan relacionats amb les persones que realitzen l'empresa, per exemple, millorar l'ambient de treball de les persones treballadores, augmentant els seus salaris, millorant les seves condicions laborals, també un ús eficient de l'energia i d'altres recursos com és l'aigua, les relacions amb els proveïdors, etc. És a dir, ahí teniu la diapositiva els 7 elements que podem utilitzar per a millorar la productivitat de l'empresa. I un tercer element que podem utilitzar també per a crear valor compartit és el desenvolupament de clústers locals, és a dir, grups de cooperació entre l'empresa i els seus proveïdors i clients més pròxims. Diguem que a través d'estratègies de cooperació amb clients i proveïdors, l'empresa pot establir unes millors relacions que afavorisquen la seva productivitat o que milloren la seva productivitat. Bé, i aquestes serien
les tres maneres que té una empresa de poder crear valor compartit. Per últim, per acabar amb els continguts d'aquest vídeo, el que anem a fer és definir el concepte d'empresa híbrida. Aquest concepte d'empresa híbrida està directament associat al concepte de creació de valor compartit. De fet, les empreses híbrides serien aquelles que busquen aquesta doble creació de valor. D'una banda el valor econòmic i financer i d'altra banda el valor social i ambiental o el valor per a la societat. Diguem que empresa híbrida és aquella que és capaç de generar valor compartit des del punt de vista i en base als elements que hem comentat anteriorment en el vídeo. D'alguna forma, l'enfocament de la creació de valor compartit el que fa és assenyalar que aquelles empreses que poden sobreviure en el mercat a llarg termini, que poden tindre èxit a llarg termini, són empreses que són capaces de compaginar els aspectes purament econòmics i financers amb els aspectes socials. De manera que ni les empreses que es dediquen exclusivament a finalitats socials, com són les entitats no lucratives, i que els falta aquesta viabilitat econòmica, ni tampoc les empreses purament de capitals que únicament el que busquen és la maximització del seu benefici econòmic, són empreses que van a poder sobreviure en el futur en el mercat. Són les empreses que són capaços de compaginar o compatibilitzar aquests dos elements, les empreses que realment van a tindre aquesta possibilitat de supervivència. Un aspecte important des d'aquest punt de vista és analitzar el tema de les aliances o de les estratègies de cooperació entre les empreses lucratives, les empreses de capitals que busquen la maximització del benefici econòmic i entitats no lucratives. Les aliances entre entitats lucratives i no lucratives pot ser un aspecte interessant a estudiar des d'aquest punt de vista. Jo volia citar-vos dos exemples. Podem parlar del cas de l'aliança entre Grupo Vips, que és una cadena d'empreses que es dediquen al tema de la restauració, de restaurants que ofereixen menjar a les persones, i la Fundació Hazlo Posible, que és una empresa que es dedica a fomentar el voluntariat social i a afavorir la inserció sociolaboral. Aquestes dues empreses, una empresa privada amb ànim de lucre i una entitat no lucrativa en forma d'associació, de fundació, el que han fet ha sigut establir una aliança per a incrementar o per a aconseguir amb més facilitat els seus objectius. També tindríem un altre exemple, que és el cas de la creació d'una empresa conjunta, una joint venture, entre l'empresa privada amb ànim de lucre Danone i l'empresa que és un banc ètic, que és el Grameen Bank. Aquestes dues empreses han creat una joint venture que es dedica a aconseguir que xiquets i xiquetes de determinades zones de la Índia, les zones més deprimides, on afecta més la fam, puguen accedir a béns bàsics per a poder menjar i poder nutrir-se. Concretament, a través d'aquesta empresa s'ofereix un tipus de iogurt a un preu molt assequible i que cobreix unes necessitats bàsiques fonamentals per a xiquets i xiquetes d'aquestes zones més deprimides. Serien dos exemples que mostrarien aquest tipus d'aliances. Bé, i fins ací este vídeo dedicat al concepte de creació de valor compartit de Porter i Kramer i també de lo que serien les empreses híbrides. Moltes gràcies per la vostra atenció.